Benvinguts a Busca'm el Bosc. Avui us mostro un dels llocs més màgics del Parc Natural del Montseny, el Bosc Negre de Gualba. Segons conta la llegenda, és un lloc on la dama del llac, la Goja, la Paixida, la dona d'aigua d'aquest indret, va tenir un matrimoni amb un humà amb un ésser mortal, del qual van néixer un noi i una noia. L'aigua simbolitza els sentiments, les nostres emocions, els somnis, no? Quantes d'aquestes aigües meravelloses no estan protegides arreu del món pels elementals, per les fades, que protegeixen i cuiden el nostre entorn? Aquest entorn està protegit, us ho puc ben assegurar, perquè avui la dona d'aigua d'aquest llac m'ha fet donar com a penyora la meva aliança. He caigut pràcticament a dins del cor amb una relliscada i estic totalment xopa, però ha valgut la pena venir fins aquí, fer l'esforç per mostrar-vos aquest indret tan i tan màgic, ple de fades i de dones d'aigua. Fins aviat!